Belediye.
What? Whoa.
Hey. Nice. We're gonna wait for the others. Okay, perfect. Yeah, no problem. Oh. Què has fet? Hola! Però has estampat contra la... Com aneu, tio? Es nota molt, tio, que la bateria no està tan ben subjecta com amb l'altra, eh? Thank you! Yo estaba al límite. Tenía que